¿Cómo gestiona això del fet de treballar, obrir un proyecto amb la teva parella? Nuestra relación ha nacido así, directamente nos hemos conocido en la cocina. Como es algo que nos apasiona y nos gusta mucho, pues va surgiendo de manera natural. A ver, yo comencé haciendo prácticas en el Celler. Y bueno, ahí me enamoré además de su cocina, del pastelero, que yo me viniera aquí a ver qué pasaba con nuestra relación. Él ya tenía muy claro que quería abrir una heladería y fue como que yo me sumé al proyecto. El pensar en sabores, a lo mejor sale de un paseo por el mar, de un viaje. Bueno, la bola se ha ido haciendo más grande. Habíamos hecho producción para un mes y se nos acabó en menos de una semana. Se nos terminaban las cucharitas. ¿Cómo podíamos hacer ese nexo con el Celler? Pues era crear estas representaciones de postres en el formato de helados. Que éramos niños en ese momento, con ganas de emprender, de hacer un proyecto y con toda la ilusión del mundo. El primer record de Girona vaig venir amb l'escola. Vaig veure les escales de la catedral i vaig dir, jo em voldria casar aquí, amb una cua que arribés de dalt a baix. El Cinquè Riu, un programa de Girona Secreta. Hola a tots i benvinguts i benvingudes a un nou episodi del Cinquè Riu, el podcast de Girona Secreta. Ja som aquí, segon programa, un aplaudiment, va, que sempre Això, s'ho mereix. Sí, senyor. Com esteu? Esteu bé? Doncs molt bé, molt contenta perquè ja es comença a notar aquesta primavera, no, nois? Una mica més de calor. Sí, una miqueta. Màniga curta ja. Sí, a part Sí, que tu aquest ja. mes canviem l'hora, o sigui, que més sol. És veritat. Clar. Això vol dir que dormim una hora més. I més plans podrem fer, també. Perfecte. Cert, doncs el programa ve carregat de plans, com sempre, això Déu-n'hi-do. evidentment. I el segon programa, el nou estudi, que ja vam fer el primer, gràcies a K-Home, no, que Niol? tenim aquí. Avui tenim dues entrevistes a dues dones que segur que coneixereu i també doncs, dues obertures gastronòmiques en restaurants d'aquí a Girona, com sempre. I tot això abans de començar, sobretot a la gent que ens està escoltant, a Spotify, Des de iVoox, casa. YouTube, etc, D'on subscriure, sigui. campaneta, etc. I gràcies per mirar-nos, no? Exacte, això Molt bé. sense vosaltres res seria possible. Exacte. O sigui que... Comencem, no? Comencem Això. descobrint amb una d'aquestes propostes, bueno, amb les dues, però primer amb una de les propostes gastronòmiques que us hem dit, que com sempre ho fem amb el patrocini d'Urbinium, que són consultors immobiliaris especialitzats en locals comercials aquí a Girona i que ens ajuden a descobrir, a seguir descobrint què es cou a Girona. Esteu preparats? I Endavant, tant. entradeta, Doncs som-hi. endavant amb l'entradeta. Què es cou a Girona? Avui seguim descobrint què es cou a Girona i comencem amb l'Alba, l'encarregada del Valley Coffee and Brunch. I direu, si això no és una novetat, doncs sí, perquè fa molt poques setmanes han obert el seu tercer local al centre de Girona. Un projecte gironí al qual ja s'ha convertit en tot un referent dels esmorzars i els berenars d'aquí la ciutat. Què tal, Alba, com estàs? Molt bé, molt contenta de que m'hagueu convidat, gràcies. Ara, fora de càmeres, ens explicaves que va obrir el primer local fa 3 anys i ja és el tercer. Com ha estat aquest procés d'obrir un local fins a convertir-vos ja en un referent dins el brunch, del cafè i la gastronomia? Exacte, i fer-ho tan ràpid. Sí, vam començar el novembre del 2022 i sí que és veritat que de seguida els clients van validar el tipus de concepte que fèiem, tant els esmorzars, els brunch, dinars, que era on podíem créixer més també, i berenars, i com que el primer local era molt petitet, de seguida va sortir l'oportunitat al cap de 2 anys d'obrir el de la Rambla, i ara al novembre va sortir l'oportunitat d'aquest tercer Valley, que està just al mig entre els dos, i ni ens ho vam pensar, perquè necessitàvem un espai una mica més gran i per això hem fet el tercer. Per qui no conegui el Valley, com explicaries què és? El Valley pretén ser com un petit oasi al mig de la ciutat, per això es diu Valley, un lloc on poder desconnectar, on poder anar amb la parella o amb algun amic, o bueno, fins i tot venen doncs, àvies amb els seus nets. És un lloc que està obert una mica per tots els públics, que és lo maco, el que ens agrada a nosaltres, i va néixer una mica per això, perquè fos un espai on socialitzar i on tenir un moment de pausa. Hi ha gent també que ve sola per llegir i per tenir com el seu moment, i una mica és com un punt de trobada i un punt on socialitzar, bàsicament. Veiem això, que en el projecte, més enllà del menjar, valoreu com l'experiència, també ho veiem doncs, en els plats, que són molt fotogènics. A l'hora de crear aquesta experiència, què valoreu, què és el que considereu més important?
Una mica tot. O sigui, sí que és veritat que el menjar el cuidem molt la qualitat i el que servim, això tant començant pel cafè, que és com el tret diferencial nostre, que és cafè d'especialitat, que és el nostre propi cafè, com tots els plats. O sigui, sí que la qualitat intentem que sigui el màxim possible, cuidem també la presència dels plats, però també cuidem molt el tracte amb el client, o sigui, l'equip al final, jo sempre els hi dic, no? L'Albert i jo, sempre els hi diem que no és el mateix que et serveixen un cafè, que un cafè amb un somriure i regalar aquest servei o aquest plus perquè tornin a venir i tinguin l'experiència global, no només del menjar, sinó menjar, servei i que l'espai sigui acollidor i agradable. Ostres, i és molt... Bueno, em sorprèn que moltes vegades quan els locals obren altres locals de la mateixa marca, per dir-ho així, ho fan a diferents ciutats o a diferents llocs. Vosaltres heu apostat per Girona i ho seguiu fent. Què us porta a dir seguim obrint locals aquí a la mateixa ciutat? Primer, pel que us deia, que el primer local de seguida ens va quedar petit i buscàvem ampliar. Tant a la Rambla, que era no només treballar amb la gent d'aquí, sinó també amb el públic estranger, i amb aquest tercer local, que és molt públic d'aquí. Suposo que ara al bon temps vindrà l'estranger, però sobretot treballem molt el gironí. I ens agrada molt. El perfil del client gironí ens agrada molt. O sigui, veiem que feia falta aquest espai, que potser espais semblants estaven molt enfocats a l'estranger, i nosaltres volíem com un concepte així, més europeu, però aquí, per la gent d'aquí, amb uns preus assumibles per la gent d'aquí, i bàsicament sí que hem tingut propostes d'obrir a Mataró, d'obrir Platja d'Aro, d'obrir Banyoles a diferents llocs. Per ara no, per ara volem digerir aquests i... A poc, no? I fer-ho bé i no perdre la qualitat, no perdre el rumb, però som tan motivats que és altament probable que anem a algun altre punt de la província, quasi segur. Però per ara aquests tres jo penso que està bé. És que clar, és el que dèiem abans, ha estat molt ràpid aquest creixement. Suposo que al començar no us esperàveu que fos així, o sí que teníeu la idea d'obrir més locals des d'un principi? Nosaltres anem molt al dia a dia, de dir, no tenim un projecte d'obrir 10 locals, no. És quan en tenim un consolidat, tenim l'equip content, tenim el tipus de client que nosaltres volem i podem donar el servei que nosaltres volem, després ens plantegem obrir-ne un altre. Quan aquest altre està tot controlat, després ens atrevim a obrir-ne un altre. Sí que és veritat que cada vegada, com que està tot molt sistematitzat i els processos estan molt clars, cada vegada és més fàcil obrir locals. No és el mateix el primer, que ho has de tenir tot, no? Tots els processos, tot creat, que el tercer, que al final ja és un copiar, enganxar i reproduir el model que ha funcionat i que ha validat la gent, perquè hagués pogut no agradar i tenim la gran sort de que ha agradat. Ha agradat i la gent ve molt i el que estigueu obrint el tercer local és un exemple. Què és el que es sol demanar més la gent quan ve? Què pot oferir el Bali de menjar, per fer-nos una idea? Depèn molt del moment del dia, o sigui, pots trobar el mini de tota la vida, que si tens aquest hàbit d'esmorzar el mini amb el cafè amb llet, el pots trobar, després ja tens coses més especials, que és les torrades, per exemple, l'avocado toast, que és el nostre producte més demanat, que és la torrada amb el bocat amb ous de guatlla, que aquestes en venem milers i milers i milers. A l'hora de dinar tens pokeballs, ara amb el nou local també fem Buddha balls, que és una evolució del pokeball, que és afegint també llegums, peix a la planxa, i amb un sol bol tens tots els nutrients que necessites, i al moment berenar, crepes, pancakes, smoothies, gofres, tot una miqueta més al moment més dolç. Sí. Suposo que la carta també, al anar creixent, també deu haver anat evolucionant i haver anat canviant, i al final és el que deies tu, són molta feina, molta logística, gestionar, doncs ho deies també abans, darrere càmeres, un equip cada cop més gros. Com és el dia a dia darrere la barra i gestionant totes aquestes coses? Sí, ja us he dit que fartaria molt del meu equip perquè realment sense ells no podríem haver crescut com ho hem fet, no? Llavors, el dia a dia és... Ara tenim 38 treballadors, comptant els 3 locals. Llavors, el dia a dia és nosaltres, l'Albert i jo, estem doncs, una mica coordinant tot, i llavors tenim encarregats a cada local que coneixen ben bé la filosofia del Bali, què volem transmetre amb cada servei. Llavors elles, en aquest cas, són tot noies, elles s'encarreguen de que tot l'equip transmeti tots aquests valors que nosaltres hem anat marcant aquests anys, no? I el dia a dia, llavors, és gestió de proveïdors, gestió de personal, tot el tema burocràtic
que no s'acaba mai, i llavors nosaltres sempre estem en algun dels locals, sempre. Tant l'Albert com jo estem ara a un local, ara a l'altre, supervisant si qualsevol dels treballadors necessiten alguna cosa, sempre es poden comunicar, no només amb els encarregats, sinó nosaltres sempre estem disponibles per ells. Ja ens has dit abans que us agrada anar molt al dia a dia i que segurament és una mica aviat per aquesta pregunta, però aneu molt saturats ja de feina i dieu ja 3 valis i fins aquí, o deixeu la porta oberta en un futur a seguir... Deixeu molt oberta. Molt bé. Sí, la deixem. Amb ganes, no, inclús? Sí, molt amb bé. moltes ganes perquè... És que, a part de servir a tots els clients, ens agrada molt que l'equip pugui viure dels valis. Llavors, com més treballadors, més famílies que viuen gràcies als valis. Més gent que podem servir. Llavors, és com... Això, és servir, i com més gent millor, i com més valis, més podrem servir i més estarem aportant a la ciutat i a tots els clients que ens trien cada dia, que al final, quan puges la persiana, és un acte de fe. O sigui, no saps si et vindrà una persona, o te'n vindran 100, o te'n vindran 600. Llavors, mentre nosaltres tinguem aquesta gran sort, que és pujar la persiana i que vagi vinguent gent, tindrem ganes d'anar obrint coses, sí. I ja per acabar i per deixar-nos així una mica amb gana, quin diries que és el teu plat preferit? El meu plat preferit. Clar, és que ara hem fet plats nous i fem un filet amb foie amb reducció de porto, que l'heu de venir a provar, al Bali Nou. Sí, ens hem atrevit amb cuina més I així de xula. berenar, que a nosaltres ens agrada molt. També. Sou de dolç? Sí, Sí. jo Sí? sí. Val, clar, heu de provar els pancakes sí o sí. Val. O de Nutella, o de Kinder Bueno, de Lotus, de lo que vulgueu. I els special lattes, que és el cafè amb llet, amb nata i amb els tòpings i amb crema de lo que us agradi. Molt bé, doncs ja vindrem. Moltes gràcies per haver vingut tu. vagi bé. Gràcies a vosaltres. Adéu. Merci. Doncs ara ens enfilem cap a la Rambla, amunt fins a arribar a l'Argenteria, on, tot i ser hivern, hi ha nascut una nova proposta a Girona. Estem parlant de Mica Greek, que és una nova gelateria que ens porta iogurt gelat grec artesà combinat amb tòpings de molta qualitat. Avui en parlarem amb en Jacob, que ja el tenim aquí. Què tal, Jacob? Com Molt bé, estàs? bones tardes. Mica Greek arriba una mica, per qui no ho sàpiga, a Girona fa uns mesets, després de triomfar ciutats com Madrid, València, tinc apuntat aquí, Barcelona, o fins i tot Lisboa o Miami. Per què creus o per què veu creure que Girona era la següent parada per la marca? Nosaltres vam obrir tard, òbviament és una gelateria i volem tenir obert a l'estiu. Clar. Hagués estat bé. I vam obrir al final del setembre. Tinguem clar que hi ha estacionalitat a Girona i a la gelateria sobretot. Sabíem que tindríem que veure la temporada baixa, tant o després o abans, i vam optar per obrir. Hem vist la temporada Us vau baixa, llançar a la però piscina, ara eh? ja hem notat també des que hem obert de vacances que ja comença a repuntar amb el bon temps i tal. Com es preveu una mica aquest estiu? Entenc que... Nosaltres entenem que bé. O sigui, nosaltres tenim la referència de Bartari, que és el nostre projecte principal, i en principi estem contents. Girona funciona, la Rambla es va activant, li està costant, però es va activant. Nosaltres sí hem apostat molt per la Rambla, que és un lloc complicat, o ha estat molt millor abans, però jo crec que si segueixen sumant projectes és el millor destí peatonal de Girona. Una mica per qui no us conegui, no sé si ens podries explicar què és Mica Greek i també què es diferencia, no? Quin valor té a diferència d'altres. Mica Greek és un projecte que no és nostre i això és estrany perquè nosaltres tenim molts projectes a la xistera i aquest va ser un amor a primera vista. Els fundadors es diuen Javier i Natàlia, són mexicans, ella és pastissera, ella havia portat diferents estils de negocis a Mèxic i tenen aquesta idea de negoci en un viatge a Grècia, ho munten com un petit negoci familiar a Madrid i, segons es comenta en el sector, probablement és l'èxit més gran a l'hora de créixer un petit negoci de la història de l'hostaleria a Espanya. O sigui, han passat d'un any, amb 3 anys, a tenir un negoci, a tenir-ne firmat 150 i ara el projecte d'aquest any és una obertura setmanal. Wow. Tot això es basa bàsicament en que és un gran producte i nosaltres vam arribar amb ells perquè va ser un amor a primera vista. Estàvem a Madrid i anem bastant per feina i els veiem des de l'habitació de l'hotel. Vam veure la cua, vam baixar a veure què passava, vam provar el producte, ens va encantar i una mica com si fos el destí anàvem en una ponència on ells eren un dels speakers, els vam conèixer, ens vam fer amics, ens van encantar, ells coneixien Girona
havia sigut un destí que havien tingut, o sigui, havien plantejat com per venir a viure aquí a Espanya, havien decidit Girona i després van acabar a Madrid per altres temes. I no sé, vam congeniar superbé, el producte ens va semblar excepcional, el projecte també, i vam ser els seus partners per aquesta zona per aterrar a la ciutat, no? Clar, ara tu deies que és una marca internacional, entenem que hi ha un equip local, tu hi formes. Una mica ens pots explicar qui hi ha al darrere de Mica Gric Girona i també com us organitzeu el dia a dia? Mica Gric Girona som els mateixos impulsors de Bartal i Pizza i bàsicament l'operativa és una barreja entre la nostra operativa diària i òbviament tot el que ens dona suport la central de Mica. Nosaltres vam començar amb Mica quan Mica encara era un projecte molt petit, l'únic que entre que vam fer la reforma i s'ha obert i ells van tan i tan ràpid, nosaltres érem al local, per exemple, número 4 i hem acabat sent el número 46. Ostres, o sigui, són números molt bèsties. La base, bàsicament, és que la Natàlia té molt bon gust, va fer uns locals espectacularment guapos a primera vista, però no sustenta si no hi ha un producte darrere molt potent. Clar. Primera cosa que ens va encantar, producte, o sigui, no escatimant. De fet, per un gestor com nosaltres és una putada perquè has d'anar sempre al millor del mercat, al millor kefir, al millor iogurt, als millors tòpings. Però al final això els ha portat on els ha portat. Molt interessant. Una miqueta per explicar-nos quina combinació o quins tòpings estan... Mica Gric, primer de tot, és iogurt grec gelat. Clar. Que la diferència dels altres del sector és que és un iogurt grec 100%. En el nostre cas estem utilitzant un que ha guanyat premis mundials com el millor iogurt grec del món, etc. Aquesta és la base de la nostra recepta. I com a diferència també utilitza kèfir de cabra, que el fa molt més digestiu, molt més complex a l'hora de sabors, i és la gran diferència. Llet fresca, pocs ingredients, molt bons. Teniu algun altre producte a part de làctics? Sí, el Mica sempre funciona, nosaltres tenim sempre un sabor que és el clàssic, el de iogurt, un iogurt saboritzat cada mes i un que és en base normalment de fruita, també l'hem tingut de té verd, etc, que la condició és que sigui vegà. O sigui, està fet sense làctics. Tant el iogurt saboritzat com aquest gust de fruita es pot barrejar amb iogurt i tens els dos sabors. Després tenim com 30 tòpings diferents, tòpings d'estació, gustos d'estació, i sempre intentem treballar això, les estacions de les fruites, nous tòpings, etc. Teniu algun tòping especial de Girona? No hem fet un tòping especial de Girona i en farem. Estem treballant ara estem treballant amb una idea, aviam si arribem a temps de flors. I volem treballar... Alguna pista de... No, probablement poma de Girona. Això ens agrada, molt bé. I Suxo, l'únic que també hi ha hagut com altres... Clar, gent que ja està treballant molt aquests sabors i tal, i potser no va per aquí, però bueno, ho estem veient. Però la poma... Ells, com van venir l'última vegada, es van emportar uns suxos de Can Castelló, els hi va encantar. Que els teniu a davant, justament. Que els tenim com a veïns, i bueno, tot el tema de la poma. Jo soc una zona productora de poma també, o sigui que podria anar per aquí, però segurament sorpresa, sí. Hem d'estar atents per temps de flors, potser més d'endavant. Ara comentaves el tema de l'estètica, que literalment sembla que entris a Grècia quan entres a una botiga de Mica, i tot això s'ha vist repercutit a les xarxes. No sé si aquest efecte xarxes us ha arribat, no?, a crear cues a la ciutat de Girona, a la vostra botiga de Girona. Sí, l'únic que Girona és una plaça, no és una gran ciutat. Ja. Per la part positiva i per la part negativa. A nivell d'aquest hype que es fan amb els projectes de les cues, ja siguin de roba, de nous productes i tal, és obvi que està sempre escalat a una població de 100.000 habitants. Nosaltres exactament tampoc és el que buscàvem, perquè ells, si bé han pujat l'ola aquesta del hype i l'han aprofitat per créixer el màxim que han pogut, és un projecte que serà sostenible en el temps més enllà d'això. I nosaltres ho creiem des del minut 1, que era un producte que aguantaria en el temps més enllà de la moda. Més que res perquè és un producte anticíclic, perquè el Froyo, que es diu als Estats Units, aquí havia tingut la seva època, va arribar tard, va tenir una punta molt alta i havia caigut absolutament. I als Estats Units, si ves el país que en consumeix més del món, també està molt i molt estable, hi havia unes marques i un consum molt estable. I ells el que han fet és absolutament a l'inversa, o sigui, han fet renovar un sector que ja estava caiguent i tornar-lo a posar amunt.
Molt interessant. I ara ja anem acabant l'entrevista. Per últim, i no podem marxar d'aquí sense comentar-ho, si algú que no hagi vingut mai vingués, quina recomanació de tòpings, de iogurt li diries que es fes, que mantingués l'essència de Mica Vic? Jo el que provaria justament, o per dir la gran diferència que tenim amb les altres marques de iogurt gelat, i el que també fa que a alguns nens no els agradi tant, és que nosaltres no tenim xutxes i fideus de colors i tal i qual. Tots els nostres tòpings són naturals, crumbles artesans, gustos molt més naturals. No vol dir que no siguin bons o que no hi hagi dolç o que no hi hagi tal, no? Però potser sí que és un gust una mica més adult. I com a producte diferencial, jo sempre faig provar a tothom que ve el iogurt clàssic, oli d'oliva, que pot ser tant un de nacional que tenim, que ens fan especialment per nosaltres, com un de grec, i una mica de sal, maldo. I aquesta combinació és espectacular. Wow. És el típic menos és más, però que la gent quan el prova es sorprèn moltíssim. I jo crec que és una mica que conceptualitza la diferència de mica amb altres productes d'aquest estil, que potser són més infantils o més, més dolços. No, doncs s'haurà de provar. Moltíssimes gràcies, Jacob, per venir i sempre que vulguis aquí estarem. Moltes gràcies. Que vagi bé. Gràcies. Doncs un cop més ja sabem què es cou a Girona gràcies a Urbinium, que ens segueix acompanyant per descobrir noves obertures que no ens podem perdre a la nostra ciutat. Sí, i nosaltres seguim aquest mes de març perquè, com sempre, com tots els meus aquí a Girona, venen carregats de plans i, per tant, anem amb l'agenda del mes. Som-hi! Doncs vinga, Nil, som-hi, perquè anem ara sí amb l'agenda del mes, carregada, com sempre. Tenim un munt de coses. Som-hi. Comencem el dia 7 de març, que torna a la botiga al carrer, organitzada, ja en vam parlar l'any passat, que està organitzada per Girona Eix Comercial. Bàsicament, les botigues surten, com diu el nom, al carrer. No té secret. Sí, no té gaire misteri. Res de magos. Exacte, a fer paradetes, a exposar una mica els seus productes i amb uns certs descomptes, i això ho podeu trobar al carrer Migdia, al carrer Santa Clara o a la Rambla. Bàsicament és perquè podem anar passejant, veure què hi ha, fer una passejadeta. Descobrir botigues, també. Exacte, Jo sempre hi vaig. Sí? Molt bé. Sí, ho tens a peu de carrer, ja no has d'entrar, és fàcil. És aquest ambient així familiar, tranquil. També. Total. Seguim amb la cursa i marxa solidària del 70è aniversari de l'Hospital Trueta. Toma ja. Exacte, això és el 22 de març a les 10 del matí. L'Hospital Trueta bàsicament celebra 70 anys i per celebrar-ho fan una cursa solidària i marxa per als que no vulguin córrer, que serà de 5 o de 10 quilòmetres, depenent del mal que us atraviu. Jo soc més de marxa, però molt bé. Sí, jo també, totalment. Estaria bé algun dia anar a fer alguna curseta els tres, Bueno, creus? podem fer una caminada, que també està jo molt bé voto i és més assequible. Tu sí que corres, Martí? Bueno, aficionat. Molt bé. Doncs Doncs mira, ja mira, tens la exacte. cursa i ja pots anar. Sí. Exacte, doncs sí. Tens algunes setmanes per preparar. S'ha d'estar en forma, això, sí, però bueno. Doncs t'hi pots apuntar perfectament, 5 quilòmetres i ja perquè està. ja no Ja els ho aguanto. tens. Si us hi fixeu i aneu, veureu en Martí per allà, segur. I això, us hi podeu apuntar i així fer el trueta una miqueta més amable, fer una mica d'homenatge també a aquest hospital i fer-ho per una bona causa. El 15 de març torna el Toc de Girona Secreta. Torna el toc. Que ja es va estrenar Sí, i Martí? torna el segon episodi, oi? Què ens pots dir, Martí, d'això? Va anar bé, la veritat és que va anar bé, la gent està molt contenta, repetim aquesta edició, però amb novetat, perquè la primera edició vam dir que hi venia, en aquest cas Miquel Núñez, i a partir d'ara, com que Girona Secreta i ens anada el secretisme, no ho direm, però si voleu venir a gironasecreta.com aconseguiu les vostres entrades, que jo realment, veient el que va passar la primera cop, no m'ho perdria. No, perquè es van acabar rapidet i... Ràpid, sí. O sigui que Correu, perquè afanyeu-vos. ja ho veieu, volen. Seguim amb més plans, Som-hi, això no va, s'acaba. sí. Tenim el Festival Desbocat, que és d'un lloc que ja sabeu que en parlem molt, el Foment, que aquest març l'agenda cultural del Foment i d'activitats gira al voltant d'aquest nou festival. Una proposta que barreja humor, música i cultura popular catalana, que com ja sabeu el Foment sempre té aquest toc o aquest rerefons exacte de cultura catalana, i ho fan en diferents espais i formats dins i fora de Girona. Però, a part,
també tenim molta música, oi que sí, Judit? Sí, tenim molta música i també molt variada, que això sempre crec que és positiu, perquè com Exacte. més opcions tens, més fàcil és que trobis aquell concert, aquella activitat musical doncs, que s'escau més als teus gustos. Així que no m'enrotllo més, comencem perquè aquí també hi ha tela. El dia 6 de març, el grup Morgan a la Mirona arriben amb el seu Hotel Tour. És el seu quart disc, un disc que està pensat com un hotel, mai tan ben dit, on cada cançó té la seva habitació. I he estat llegint que la gent que ja l'ha pogut veure en directe, aquest tour, explica que el format sala és on realment es pot experimentar aquesta intensitat, no? Aquesta emoció que transmet el grup. Per tant, si sou fans de Morgan, hi heu d'anar, és imprescindible. Exacte. El dia 14 seguim cita grossa a l'Auditori de Girona amb Ben Harper. És un concert organitzat per Black Music Festival i, atenció, i ho dic ja ara al principi, les entrades ja estan exhaurides. Ahí va. Així tot, jo vaig decidir buscar una mica més sobre aquest artista i us el recomano bastant. És un californià de 56 anys que barreja blues, folk, reggae, rock, amb lletres de càrrega espiritual i reivindicativa. Per tant, si us heu quedat sense entrada, no patiu perquè podeu descobrir un altre artista i donar-li una oportunitat a Ben Harper. Això, 100%. Vinga, som-hi, perquè el dia 20 torna el Canca a l'Auditori amb 7è disc, amb himnes com, per exemple, Que bello es vivir o l'energètica Canela en rama, que et posa sempre de bon humor en un dia gris. No sé si us passa, a mi m'encanta aquesta cançó. A mi també m'agrada. Sí? El dia 21, doble pla, i ja us dic que varietat total per decidir. Tenim per una banda Efecto Pasillo, a la Mirona, amb la gira Oro i Diamantes, i que esperem, i jo suposo que serà així, que també hi sonarà el seu mític Pare. Temazo. Qui no sap aquesta cançó és fantàstica. I per altra banda, Maria Jaume a l'Auditori, estrenant disc i portant aquest indie pop mediterrani tan seu i que ens apropa tant també a casa nostra. Una cantautora que està creixent molt. Molt, últimament, tots els festivals. ja veus, no para, on ja es fa el festival i és ella. Sí, sí. Ara ja entrem en un altre festival, parlant de festival, i és el d'estrenes. Ja arriba estrenes a terra, a Girona. Ja me'n recordo l'any passat, tu has estat no sé quants mesos amb estrenes. I jo crec que aquest any també en parlarem força. Tornem-hi. Però comencem amb la inauguració, que serà el dia 27 de març, i això serà de la mà de Sílvia Pérez Cruz, a l'Auditori de Girona. Seran 2 concerts, el dia 27 i el dia 28, on aquesta artista presentarà 9 discs, 2 nits que prometen ser superespecials per la ciutat. A més, tenen vessant solidari aquests concerts. €1 de cada entrada es destinarà a un projecte de millora del Trueta. Per tant, fantàstic ser solidaris i gaudir de la música. El dia 27 de març, encara dins del marc d'estrenes, tindrem a la Ludwig Band a la Mirona. Justament han triat aquest festival per presentar el seu nou disc, que ja és el 5è, Déu-n'hi-do, van forts. En primícia sonaran les seves 14 cançons, sense oblidar, evidentment, els seus temes més coneguts. I ja acabem de parlar d'estrenes, tanquem o apartem el tema estrenes durant unes setmanes, perquè ja us dic que ben aviat en tornarem a parlar en pròxims episodis. El dia 28 de març tenim 2 concerts al Teatre Municipal, per una banda Ferran Palau, un concert de pop íntim, i per l'altra Guillem Roma, que presenta disc al festival, un disc que justament es publica també aquest mateix mes de març. I que també és del Festival d'Estrenes. Exacte, tot això queda englobat dins d'estrenes. Aquests 2 concerts encara entren dins del marc d'estrenes. I un altre festival que també és molt potent a Girona i del qual també us n'acabo de parlar ara és el Festival Insomni. Insomni, dins d'aquest festival, i tindrem l'actuació de l'Habitació Roja a la Mirona Sal el dia 28 de març també. O sigui, aquest dia, el dia 28, tenim molts concerts. Justament ells venen a fer un concert especial dels seus 30 aniversaris. Justament estan de gira amb Los mejores años de nuestra vida. I nois, després de tanta música, perquè ja deixo de parlar de música, Déu-n'hi-do, no us entra una mica de gana, perquè a mi... Home, aquesta hora m'hi ha... Jo picaria, no sé, un formatge, per exemple. exemple. I és que aquest mes de març, justament, també és molt bon mes per la gent fan del formatge, perquè torna altre cop a Girona Formatgem, el fòrum de formatge artesà i català.
Això seran els dies 14 i 15 de març a la Fira de Girona i serà un lloc on es convertirà en punt de trobada per celebrar, descobrir i sobretot tastar, que ens encanta, la riquesa dels formatges del nostre territori i que a més són artesans. Per tant, jo crec que ja podem anar tancant agenda. Tanquem. Això és tot. La gent que diu que no hi ha coses a fer a Girona, que miri la nostra agenda, perquè Déu-n'hi-do. I per la gent com jo, que ja té mal de cap d'escoltar tots els plans que hi ha, perquè realment n'hi ha 200.000, cada setmana a l'Instagram de Girona Secreta pengen un reel Us ho recordem, o sigui que no hi ha excusa. Ho recordem sempre, o sigui, estigueu atents allà perquè ho pengen sempre. I ara sí, anem a veure, a part de Girona, què podem fer més enllà de Girona. Som-hi! Doncs ja sabeu que en aquesta secció, que compta amb el patrocini de Turisme Gironès, com sempre fem una repassada a tot allò que podem fer a prop de la ciutat, però sortint una miqueta també de... Que va bé, sí, sempre. Sí. Comencem amb 4 propostes. La primera, la pujada a peu als Àngels. Això és el diumenge 15 de març, òbviament. No té gaire misteri tampoc el nom, és un altre clàssic, és la 62a edició. Hòstia. O sigui, Déu-n'hi-do, Ja em porten, suposo que ja n'heu sentit a parlar Deu ser un per cop. any, no? Entenc que sí, sí. Ni sumant els nostres anys, arribem a això. No. I mira que en tinc uns quants ja. Doncs és una prova mítica, com ja sabeu, que comença a Sant Pere de Galligants, al barri vell de Girona, i puja fins al Santuari dels Àngels. Són 9,1 quilòmetres amb gairebé 500 metres de desnivell. És una excursió relativament forteta, però tampoc. Està com a excursió... Hòstia, home, 9 quilòmetres, 500 de nivell, fins als Àngels, nano, vinga. Sí. Tu la faràs, Ja t'hi estàs una estona. Sí que és veritat que per dir-vos que no és gaire forta, hi ha una pujada que es diu Matahomes. Ara queda molt malament que digui això, però bueno, mira. Doncs això és la primera proposta. Anem a per la segona. Segona, va. El 74 Rally Costa Brava. Això és del 5 al 7 de març i es fa a Girona i Fornells de la Selva. Bàsicament, doncs, és un rally, una cursa de rally, que no és una cursa qualsevol, sinó que és la degana de ral·lis a Espanya. És una de les cites top a nivell automobilístic històric. Sí, són els cotxes aquests més antics, no? Exacte. I l'organització parla de 260 cotxes. Déu-n'hi-do. O sigui que, Déu-n'hi-do, es nota que és important i és una prova que, com a tradició, obre la temporada del Campionat d'Europa FIA, de ral·lis històrics, com tu bé deies, Martí. I també és un campionat estatal històric. Home, 260 cotxes tela, Exacte, No sí. són pocs, no són pocs. Són 3 etapes i 13 trams. Uns 150 quilòmetres. Res. Van cronometrats, sí, res. Van cronometrats i dijous, si esteu per aquí a Girona, hi ha el tram nocturn a les afores. I el divendres 6, trams molt tècnics i dissabte també 6, més al voltant de Sant Hilari Sacalm també podeu veure. Sí, dijous si no podem dormir és els motors sabem dels on cotxes. anar. Sí. És a les afores, per sort. Vale, Sí. veritat. Anem a per la tercera proposta. som-hi. És el Sarrià Manga, que és el 14 i el 15 de març, a Sarrià de Ter. Si el vostre rotllo és el manga, l'anime, una mica més això, els videojocs, les tecnologies, torna a aquest festival que es fa al pavelló municipal d'esports de Sarrià de Ter. És un saló molt complet. Hi podeu trobar actuacions de K-pop, de J-pop, voleu trobar cosplays, tallers, concursos, tornejos... Si us agrada tot aquest rotllo, podeu trobar de tot. Això està molt bé que ho facin a Sarrià, no? Sí. Vull Sí. dir que És allò que sempre veiem que es fa a Sempre Barcelona. sí, que es fa sempre lluny, està a que ciutats sí, dels grans, no? grossos. I a vegades Una fa miqueta falta més, exacte. a pobles més petits. Més proper, més reduït. Molt bé. Molt bé. I anem ja, sí que sí, amb la última proposta que us portem aquest mes, que és la cursa entre pobles. És més d'esport, aquest. Sí, totalment. Com a tu t'agrada, no, Martí? Exacte. Comencem amb esport i acabem amb esport. A Llagostera, el diumenge 22 a 2:15 del matí. Arriba aquesta cursa que, com a ganxo, perquè us estareu preguntant per què es diu entre pobles, és que quan tu t'apuntes has d'especificar de quin poble ets. Vale. I de quin poble vols representar, per dir-ho així. Vale. Així hi ha com una És miqueta una de pique i una mica de competició, De competició. pobles. Clar, qui guanya la cursa és el Molt bé. poble que ha guanyat. Totalment. Però el millor és que els beneficis d'aquesta cursa es destinen a la Fundació Oncollida. Ostres, per això la sempre és investigació del positiu. càncer i tot això.
Les inscripcions, però, si us hi voleu apuntar, estan esgotades. Oh, catxis. Ha sigut Potser l'any que tot un ve. èxit, que és la bona Sí. notícia. Exacte, sí. Totalment. Però bueno, si teniu algun conegut o si us agrada... Animar. Exacte, aneu a animar, aneu a veure la gent com... I si no, això que dic, us ho reserveu per l'any que ve, a veure si ho tornen a fer i esteu alerta per I entrenar, que apuntar-vos. tens un any de marge per entrenar. Exacte, No sí, creixeràs i ara. tant, i tant. T'hi apuntaràs, Martí, d'aquí un any. Home, si és d'aquí un any sí, que tinc D'aquí una un gana any d'entrenar. tens Clar, temps, doncs no? ens posem a entrenar tots i l'any que ve ens hi apuntem. Doncs fins aquí les propostes que ens porta el patrocini de Turisme Gironès i que sapigueu que tota aquesta informació, com sempre, si la voleu aclarir, si la voleu recordar, la teniu a la seva web disponible i poca cosa més. Anem a la següent secció, si voleu. Bueno, i seguim avançant perquè, com vam començar el primer programa d'aquesta segona temporada, hem fet una secció nova, que és a casa del xef, gràcies a Del Moral, que un cop més la Marina Escola va d'excursió a casa d'un xef d'un restaurant, i en aquest cas va a Olot, i ens colem a les cuines de l'Equilibri. Per tant, si esteu preparats, anem a endinsar-nos a casa del va, xef. anem-hi. Som-hi, va, endavant vídeo. Gràcies, nois, una vegada més, ja torno a ser aquí. Avui hem vingut a Olot, al cor de la Garrotxa, per parlar amb en Sergi i amb Kevin, els dos xefs del restaurant Equilibri, un restaurant on la cuina es viu amb passió, respecte pel producte i sobretot amb ganes d'innovar. Anem a descobrir aquesta cuina amb clares influències de la gastronomia de la Garrotxa i de França. Bon dia, què tal? Hola, bon dia. Doncs la primera pregunta és obligada. Com us vau conèixer i com va iniciar el projecte de l'Equilibri? Bueno, ens vam conèixer fa 15 anys ara, a Calendric, al restaurant Calendric. Jo venia d'arribar, recent arribat aquí a la Garrotxa i ens vam conèixer allà. Va ser el meu primer company de feina. Sempre havíeu sabut que volíeu ser cuiners o com va començar una mica aquesta trajectòria? Jo no, vinc del món de carnisseria a casa meu i així, sí que té una mica de relació i tot, però no tenia molt clar. Amb 16 anys sí que vaig voler anar a provar i vaig anar a l'escola d'hostaleria i ja està, allà sí que em va agradar i a partir d'allà ja no. I parlant una mica de l'Equilibri, òbviament l'espai entenc que juga un paper molt important a l'experiència. Ja es veu des de l'arribada, no? Amb aquest túnel de llum. Ja vam fer en col·laboració aquest espai amb en Xavi Bayona i el que buscàvem una miqueta d'un restaurant, no? Entre l'elegància i el minimalisme, una miqueta, reaprofitant la fàbrica, que aquí encara no es veu, però quan s'entra ja es podrà apreciar tot el volum de l'espai i és el que es buscava amb l'arquitecte. Després, al nivell de cuina, el nostre, no? Que la gent marxi amb un bons records de boca i d'ambient, no? Parlant una mica més de cuina, Sergi, com definiríeu una mica la gastronomia de l'Equilibri? A veure, nosaltres fem una cuina molt de producte, de temporada. També tenim una miqueta d'hort i així, i llavors aprofitem tot el que podem de quilòmetre zero, de per aquí i així, tot i que no ens agrada dir que fem una cuina de quilòmetre zero perquè no és gens el cas. Si ha de venir de fora, ve de fora i no tenim problema. Però llavors també, ell és francès, jo d'aquí, és una cuina molt de bases de cuina catalana i amb molta cosa que ve de fora, no? I ho posem molt en conjunt sempre i anem treballant així. I la Garrotxa, la influència de la Garrotxa és molt important a l'Equilibri, ja sigui pels productes, per l'entorn. Sí, molt. Tenim la sort d'estar a la zona que estem. Tenim uns productes molt rics, molt bons, de molt bona qualitat. I intentem sempre, com ha dit en Sergi abans, de treballar amb el màxim de proveïdor de per aquí la zona i guardant l'essència dels productes aquí. Molt bé, fer una mica de xarxa també, no? Potser amb carnisseries de per aquí. Sí, intentem al màxim. Tenim carnisseries, tenim bona tòfona, tenim caçadors de per aquí la zona. A l'època de bolets tenim gent que ens porta bolets d'aquí. Tenim la sort de poder treballar amb molt de producte d'aquí. Suposo que per això també potser treballeu molt per temporades? És que hi ha la cultura del producte, del respecte de la zona, del territori, i ens influència directament. I si parléssim una mica dels plats com insígnia de l'Equilibri o el plat que us ve al cap, que és pel que la gent torna a venir? El plat que us presentarem després crec que està molt bé, que és una versió de la llebre a la perigordina, que és una llebre royal però transformada. Hi ha
ara que estem en temporada de caça. Doncs estic veient aquí l'espai aquest de dalt. Passem a l'altra banda i seguim parlant una mica? Perfecte. Sí que és veritat que l'espai juga un paper bastant important. Ara veig aquí com aquestes estructures de fusta. No sé si ens podeu parlar una mica del que hi havia abans o de la reforma. Era una fàbrica de banyadors Anna, i després va passar a ser l'inici d'una galeria d'art que no es va acabar a portar a termini. I llavors, clar, tota aquesta paret de pedres volcànic que es pot apreciar ara estava tot tapat. En Sergi va estar picant moltes pedres allà durant... Abans dels fogons va venir una mica... molts dies picant pedres per recuperar això i per poder guardar també, que vam poder guardar aquest sostre tan maco. Doncs hem vingut aquí, en aquest espai, a parlar una mica més per conèixer-vos a vosaltres més personalment. Parlar una mica, qui dels dos és el que arriba abans? En Kevin, 100%, és molt matiner, hi ha dies que està aquí a les 6 del matí. També ets l'últim a marxar? Depèn dels dies, ho tenim repartit jo al principi de setmana i en Sergi més cap al final de setmana. Jo tinc sagrat a les 4:30 de sortir corrent a buscar els nens de l'escola, que si no... I llavors ell es queda els dies que jo tinc que anar pels nens i els altres dies allargo més jo i ja està. Què és el que gaudiu més del vostre dia? Tot, bastant. El restaurant, vull dir, és una meravella de poder treballar en aquest ambient, en aquest local. L'espai de la cuina, no sé si l'heu gravat o no, però tenim una bona cuina que ens permet treballar de luxe, la veritat. Sí, treballem amb molt d'espai, tenim tot el confort que pot esperar un cuiner. Qui és més probable que improvisi en el dia a dia en algun dels plats? Improvisar com a tal no som massa d'improvisar. Però en Sergi improvisa més. Jo sóc bastant més cap quadrat. Bueno, vinc del món de la pastisseria, vull dir que hi ha... Els processos ben clars... Sí, correcte. I sobretot allà tot molt quadrat, estructurat abans de cada servei. Ho tinc molt sagrada i llavors intento no deixar lloc a l'improvisació. Cuina salada a vegades et permet una miqueta més jugar, no? També tu tens un millor o pitjor dia i acaben sortint les coses una miqueta diferents. Tema de pastisseria, que no és el cas, no fa només pastisseria, però sí que quant als fogons estic més jo i llavors allà és una mica més el feeling. I a l'hora també d'inventar plats, també ets una mica el que pren la iniciativa o sou els dos que proveu productes? Com treballeu? Kevin apreta una miqueta més que jo, sempre està rumiant i pensant de fer coses noves o canviar una miqueta els plats que ja tenim, no? Que se'n cansa també una mica ràpid de les coses i de dir, hi hem de donar una volta, saps? Sí, buscar unes versions, versionar una miqueta el que ja tenim, també per als nostres clients, que tenim clients molt fidels, i llavors intentem renovar una miqueta. Hem llegit per aquí també que l'any passat vau entrar dins de la llista de la guia Michelin. No sé si el següent pas és l'estrella. Bueno, ens han renovat per al segon any, aquest any. Aquest any 2026, estem molt contents i molt orgullosos. És una recompensa per tota la feina feta. Ara, a nivell d'estrella, clar, és un altre pas que de moment no pretenem amb res. Estem molt content i molt lliure també amb la forma de fer les coses. I a gust. Clar, això és important, que al final us focalitzeu en el que aneu fent fins ara i si algun dia arriba, no? Amb un futur, sí, correcte, amb un futur. Si ve, hòstia, super. Però no és un objectiu com a tal, ara mateix, que estem disfrutant molt del que estem fent i volem que sigui així. I parlant de les recomanacions més personals vostres, parlant d'altres restaurants, deixant una mica de banda l'equilibri, si us haguéssim de preguntar recomanacions d'un restaurant, per exemple, d'una ocasió especial o per a una celebració, quina seria la vostra? Jo, per mi, seria Ca l'Enric. Els dos som molt de Ca l'Enric, també. Ens agrada de tant en tant poder-hi anar. Ens vam formar bastant allà, també. L'Enric i les Cols, òbviament. I un restaurant així com més distès per anar a fer tapes amb amics? Jo visc a la Vall d'en Baix, a Sant Esteve d'en Baix. El bar-restaurant del poble, que està perfecte, és la Via del Senglar. Sí que posaria aquí al costat mateix tenim el Quinabarra, que és una sort de poder tenir restaurants d'aquest nivell i així de tapeu aquí al centre d'Olot, no? No sé si teniu algun restaurant així en el radar que encara no heu tingut ocasió de tastar i voleu anar? Per part meva, el Puig de Palamós. Sí. I jo de llista tinc Banyoles Unsa, es diu, que van obrir fa molt poquet,
I un altre que m'agradaria dir és el Magós. Sí, d'en Miquel, òbviament, sí. Doncs ja sabeu, apunteu a la llista. Ja per acabar, no sé, m'heu comentat abans que teníeu un plat per preparar, una llebre. Bueno, és una llebre, una royal de llebre, amb un pa de pessic de taronja i una marmelada de taronja amarga amb vainilla. Doncs mentre emplateu, us faig un parell de preguntes més de restaurants. Ara estava pensant en alguns així per recomanar per anar més en família, potser un altre tipus de restaurant. Aquí a la Garrotxa tenim en Gasparic, pizzeria Gasparic, que ho fot molt bé. I per part meva m'aniria a la Font de Barris. Hem de tirar una mica cap a casa, que ho portem nosaltres també. La següent pregunta també va una mica amb el fil, no?, de cuina típica de la Garrotxa. Jo m'aniria cap als ossos. I el restaurant de l'Hostalet a Vall d'en Bages. Doncs això fa molt bona olor. Aquest plat el teniu sempre a carta o és de temporada? És un plat del menú Descobrir, que seria el menú degustació. I també tenim un format carta, però no és exactament muntat, emplatat de la mateixa forma. Parlàvem abans que això és un plat o l'estimes o l'odies. Per què això? Tota la caça té bastant aquest punt, tot i que fem una caça suau, que no és molt forta, però qui no li tira el món de la caça, això fa una mica enrere, però el que li agrada la caça ens estima bastant. Doncs ens quedem amb aquesta llebre, amb en Sergi i en Kevin d'aquí de l'Equilibri. No sé què us ha semblat el restaurant, segur que molts de vosaltres ja us l'heu apuntat a la vostra llista. Moltíssimes gràcies pel vostre temps, per obrir-nos les portes al vostre restaurant i a la vostra cuina, i moltes gràcies a Del Moral una vegada més per fer possible aquesta secció, i ens veiem a la següent. Bueno, ja heu vist l'Equilibri, quin restaurant tan maco. Molt xulo. A partir d'ara ja ho sabeu, aneu-vos apuntant tots aquests restaurants perquè aquests plats i aquestes receptes que van fent les podeu tastar vosaltres mateixos. Tot això gràcies a Del Moral, que porten 40 anys donant suport a la restauració gironina. I ara sí, arribem a un dels moments, a la primera entrevista d'aquest segon programa. Per tant, endavant, entrevista. Som-hi. L'entrevista. Avui tinc molt bona notícia pels més llaminers, i és que pel nostre riu no hi baixa aigua avui, sinó que hi baixa gelat, sucre i molta fantasia. La nostra convidada d'avui va néixer a Guadalajara, a Mèxic, en una casa on el dolç mai faltava sobre la taula, i des d'allà ha acabat convertint Girona en una de les capitals, si m'ho permeteu dir, més divertides del món del gelat. És pastissera de formació, inquieta per naturalesa i amb una mirada pròpia sobre la rebosteria, que això és molt important en aquest món. Amb aquesta pista que us donaré ara, jo crec que ja sabreu qui és, perquè és cofundadora del Rocambolesc. I és cervell i també cor d'aquest món on els postres del celler es transformen en gelats, llaminadures, confiteria i també biquinis, que són boníssims. Amb cues al carrer Santa Clara, però no només al carrer Santa Clara, sinó també arreu del món. I justament ens hem adonat que aquesta setmana el Rocambolesc s'ha reinventat i esperem saber-ne més detalls amb aquesta entrevista. Així que ja deixo la introducció feta y tenim aquí a Alejandra Rivas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Gracias, encantada de estar aquí después de esa introducción. Bueno, ¿te ha gustado? Mucho. ¿T'ha agradat? Molt bé, molt bé. Com ha dit la Judit, de fet, ets de Guadalajara, de Mèxic. Recordes quin és el teu primer record dolç de casa teu? De casa. A ver, diré en general las paletas, los polos, porque en México tenemos mucha costumbre de comer paletas, entonces para mí era una de las cosas que más me gustaba comer de pequeña. Sí, polos de helado, no? Sí, sí, sí. Vale. Sí, sí. I què t'ha portat a una pastissera mexicana aquí a Girona? ¿Qué me ha traído? Pues, a ver, muchas cosas, porque al final una sola no podría decir. Lo primero me ha traído la gastronomía a nivel general, pero yo creo que siempre, ¿no?, hay un vínculo emocional con lo que has vivido durante tu infancia, vivencias, lo que te gusta al final, ¿no? Y para mí siempre hay una conexión, ya sea de sabores, ya sea con las paletas, con los polos o incluso con algunas golosinas o tartas. I com van ser els teus primers dies aquí, ho recordes? A ver, yo comencé haciendo prácticas en el celler. Yo no era pastelera como tal, sino que había estudiado cocina. Y en mi casa siempre ha habido mucho dulce, mucho amor por la pastelería por parte de mi mamá. Pero es verdad que yo quería explorar el mundo a nivel general en la gastronomía, ¿no? No me quería dedicar únicamente a lo dulce, sino que tenía muchas ganas de explorar el mundo salado. Y bueno, estuve haciendo prácticas en diferentes lugares de España. Estuve en San Sebastián, en Valencia, en Tarragona, y el último restaurante al que llegaba era el celler.
Y bueno, ahí me enamoré además de su cocina, del pastelero. Y nada, al final, bueno, yo de hecho regresé a México un año. Primero llegué haciendo prácticas, después estuve dirigiendo la partida de pastelería en el Cellet. Estuve como 6 meses, de ahí regresé a México. Tenía intención de montar mi propio catering. Tuve la suerte de que en ese inter que llegué me escribió Enrique Olvera, que es el chef de Pujol, y nada, me invitaba pues a ser la pastelera de Pujol. Obviamente para mí fue una gran experiencia y era una oportunidad increíble, ¿no? Que justo regresando pudiera ir a su restaurante, ya que además pues yo a Enrique lo admiraba y lo admiro muchísimo, porque creo que es un gran cocinero que ha aportado muchísimo a la cocina mexicana. Y bueno, al final también, ¿no? A nivel mundial para que la gente lo conozca, es un referente. Y nada, y para mí también fue como el primer encuentro en el que yo hacía mi propia pastelería. Porque al final en Cellet, pues tenía que hacer la pastelería, ¿no? Que me decía Jordi, todas las recetas que se tenía que hacer, que también es una parte muy guay, ¿no? Pero ahí fue como mi primer contacto a decir, pues bueno, ¿y cuáles son los postres que yo quiero crear? Y fue una experiencia muy bonita, muy enriquecedora. Pero en ese año, en ese inter, Jordi iba, yo venía, Jordi iba, yo venía. Y con todo y eso tuvimos la suerte de vernos muy seguido porque cosas del destino, digamos, congreso al que invitaban a Enrique, invitaban a Jordi. Entonces, bueno, nos vimos en Londres, en Estados Unidos, en diferentes partes de México y fue como, bueno, no, ni planeado. Es más, si lo hubiéramos planeado, creo que no nos hubiéramos visto tanto. Y nada, por eso digo cosas del destino y bueno, decidimos al final que yo me viniera aquí a ver qué pasaba con nuestra relación, a ver si seguía viento en popa como en ese tiempo. Y nada, comenzamos, yo llegué en febrero, comenzamos a trabajar. Él ya tenía muy claro que quería abrir una heladería. Y fue como que yo me sumé al proyecto y llegué en febrero y abrimos la heladería en abril. O sea que fue todo muy rápido, muy orgánico, de una manera muy natural. Y creo que al final proyectos como el nuestro, ¿no? Que han nacido así tan sutilmente, tan orgánicamente, pues es un gusto y un placer poder haberlo trabajado y surgir de esta manera. De fet, ara et tornaré a preguntar, perquè com es gestiona això, el fet de treballar, obrir un projecte amb la teva parella i gestionar-lo mà amb ell? Com és això? A ver, para nosotros ya es algo súper natural porque nuestra relación ha nacido así directamente, nos hemos conocido en la cocina. Yo obviamente para mí Jordi es el mejor pastelero del mundo y siempre lo va a ser. Creo que no hay nadie más que tenga la creatividad y sea tan brillante como él. Y desde ese lugar, desde el respeto y admiración, pues no surge, al final yo me dedico a hacer ciertas tareas que él no hace y él hace otras tareas que yo no hago. Claro que cada vez surgen más proyectos, Jordi, el tiempo que le puede dedicar es menor, pero siempre en casa, por más de que, digamos, no hablamos de trabajo, nuestra pasión es lo que hacemos. Entonces, claro, Jordi me va a contar qué postre quiere hacer o qué está haciendo, o ahora también con la música. Y justo con Rocambolesque siempre ha sido así. Hemos hablado de las cosas a la hora de cenar, a la hora de, yo qué sé, de comer, del fin de semana, porque también incluso el pensar en sabores no surge de hay que sentarnos hoy y vamos a hablar de qué vamos a hacer. A lo mejor sale de un paseo por el mar, de un viaje, y eso también es muy enriquecedor. Que también hay que a veces ponernos límites, ¿no? Y más ahora teniendo una niña, que es no, ahora sí que no hay que hablar de eso, hay que poner atención en otra cosa. Pero como es algo que nos apasiona y nos gusta mucho, pues va surgiendo de manera natural en el día a dia. Ara ja fa 14 anys, tinc apuntat aquí, el 2012, que va obrir el primer Rocambolesque al carrer Santa Clara. Si et poses una mica nostàlgica, com recordes el primer dia que vau obrir les portes? Sí. Bueno, fue una locura, porque la verdad es que no esperábamos la cantidad de gente que fue. Yo, como decía, comencé primero, ¿no?, a llevar el proyecto desde que llegué. Y según Jordi y yo, habíamos hecho producción para un mes de helado. Sí. Y se nos acabó en menos de una semana. Entonces, claro, íbamos como locos comprando cosas, volviendo a hacer producción. Yo justo dejé el obrador para ir más a la tienda y encargarme más de tienda, ¿no? Para tener también ese contacto con el cliente, con la gente. Y era como que él se ocupaba más del obrador y yo estaba en la tienda.
Pero es que cosas tan... Hay nostalgia, pero también hay ese punto de inocencia que me encanta recordar, porque se nos terminaban las cucharitas. Ay. A veces íbamos el fin de semana buscando gasolineras abiertas para comprar los paquetitos de servilleta y cucharas porque no teníamos suficientes. Por eso digo, está esa parte, ¿no? Yo estaba en el restaurante y es muy diferente un restaurante a un negocio en plan retail, heladería, como lo que es Rocambolesque. Claro. Entonces fue como que pagamos todas las... No pagamos, es que eso me fue ahora la palabra, ¿cómo se dice? Cuando... Bueno, novatadas. Sí, vale, sí. Todas las novatadas que pudimos haber hecho nos ocurrieron en esos primeros meses, pero también nos dieron mucho pie y nos asentaron a decir, vale, ok, hemos construido lo que se dice, ¿no? La casa por la ventana, o sea, la casa por la ventana sin tener bien los cimientos. Y fue por eso que también paramos un poco a decir, crecemos, hacia dónde vamos, porque hay que cimentar bien esto. Y más porque nosotros, además de tener la heladería, tenemos nuestro propio obrador. Entonces, son logísticas, negocios diferentes a lo que nada más, digamos, es tener la tienda. Entonces, bueno, durante todo este tiempo también hemos cimentado un buen obrador, en el que decimos obrador rocambolesque, pero realmente es un obrador dulce, un obrador central, porque suministramos a los diferentes espacios de Celler. Hacemos el pan para Celler, para normal, para Esperit, la briochería, algunos petis. Per exemple, el panetone el feu aquí? O... Sí, el panetone lo hacemos en el obrador de Rocambolesque. Entonces, claro, todo esto ha ido, bueno, la bola se ha ido haciendo más grande y nada, pero como lo recuerdo, pues eso, me encanta recordarlo. A veces pienso, ay, ojalá estuviéramos otra vez en ese momento, porque hacen las cosas desde, no con la estrategia de hacia dónde vamos y tal, sino que éramos niños en ese momento, con ganas de emprender, de hacer un proyecto y con toda la ilusión del mundo. Terminábamos cansadísimos, reventados de Jordi Celler, luego a veces se iba conmigo a la heladería, pero era un cansancio bonito, lleno de pasión, lleno de amor por el proyecto que estábamos haciendo. Clar, una cosa compensa l'altra. Claro, sí. Una mica, Ale, sempre heu explicat que el rocambolesque neix amb la idea de portar els postres del celler en una botiga a peu de carrer, no? Però una mica, com es tradueix tot això? Perquè entenc que tampoc no és el mateix postre. Com aconseguiu fer aquesta traducció d'un lloc a l'altre? Mira, y voy más atrás. Lo primero que queríamos hacer era realmente llevar los postres de Celler a pie de calle. Lo que queríamos era pues un día estar en Plaza Independencia con un carrito de postres y decir, hoy hacemos el Gran Bombón. Otro día en Plaza Cataluña el postre Lactic. Pero como la venta ambulante es muy complicada, de ahí fue cogemos un local. Y los dos somos muy amantes de los helados y dijimos, venga, vamos hacia los helados. Entonces, ¿cómo podíamos hacer ese nexo con el Celler? Pues era crear esas representaciones de postres en el formato de helados. Y el por qué la máquina soft, que al inicio, ahora ya están como la gente ya se ha acostumbrado a verlas, el tipo de máquina que utilizamos. Pero al inicio es que, como digo, yo estaba en la tienda, me acuerdo, bueno, que me decían de todo, de estas son máquinas de comida rápida, del McDonald's, del tal, Y yo, sí, es que es así, son estas máquinas, pero para nosotros el pensamiento fue diferente. Si estas máquinas son tan buenas que con casi lo que sea pueden hacer un helado, si nosotros ponemos una buena materia prima, una buena elaboración, pues lo que vamos a obtener va a ser siempre un helado recién hecho. Porque para nosotros el mejor momento en el que esté el helado es cuando va saliendo de la mantecadora y el heladero lo puede probar. Entonces, lo que hacen estas máquinas es ir turbinando muy poca cantidad de helado, por lo que siempre es un helado recién hecho, que también es una temperatura un poquito más alta que el helado típico de vitrina, por lo que organolépticamente vamos a percibir mucho más los sabores, el chocolate más intenso, la fruta más intensa, porque no está tan frío. Y además, al no estar tan frío, es una textura más suave, que nos va perfecto para lo que nosotros queríamos hacer, el integrar los toppings para terminar de hacer un postre. Y de aquí, digamos, esta conexión con Celler del decir, recreamos postres de Jordi en formato de helado que tenían este vínculo de un poco que sí tenía un crujiente, la petaceta, el lactic. La verdad yo creo que es el postre más fiel a lo que es el postre lactic en Celler, porque es el mismo helado,
misma confitura de guayaba, mismo dulce de leche y el algodón de azúcar. Entonces sí que diría que esta es la más fiel, pero también lo que queremos es que tengan su propio rollo, ¿no? Que sean cosas idénticas. Y bueno, al final esta fue la idea principal, pero también es verdad que en el camino, ¿no? En todos estos años, pues Rocambolesque ha ido adquiriendo su propia personalidad. Y ya no es únicamente vincularlo a postres de celler, sino que es pues temporada, festividades, temps de flor, Sant Jordi y bueno, al final buscamos jugar con este mundo dulce. Clar. Clar, perquè abans el rocambolesc sí que va sorgir com una idea d'una gelateria, però tu abans ho deies, han anat sorgint un munt de projectes relacionats o que l'envolten, que ha fet que sigui ja com tot un univers. Com explicaries ben bé què és el rocambolesc i tot el seu entorn? Pues ya lo dice la propia palabra, ¿eh? Rocambolesque es rocambolesque, o sea, es este mundo lúdico de fantasía, de locura un poco, ¿no? Sí, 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 totalmente. Y obviamente, ¿no? Comenzamos por los helados. Después el siguiente proyecto fue confitería, que está justo ahí al lado. Y que este nace en realidad por ir escuchando a nuestros clientes. Mucha gente cuando iba a la heladería y en sí también muchos turistas pues se querían llevar algo de recuerdo. Y claro, llevarte un helado es muy complicado. Entonces nos pedían comprar toppings en bolsitas, sacamos unos kits en los que poníamos pues las carambinas, las nubes, pero era como, a mí me dolía el corazón el pensar que se estaban llevando eso diciendo esto es de rocambolesque. Y nada, nace un poco a partir de esto. Sí que comenzamos ya en la heladería con las barras de chocolate que ponen roca, un poco como recordando a Wonka. Y después de la pandemia se liberó el local de al lado y dijimos es el momento para hacer que los toppings sean los protagonistas del lugar. Entonces en confitería hay muchos productos, la gran mayoría, que han nacido como toppings de nuestros helados. Y aquí sí que ya no tenemos el limitante del frío, ¿no? De la temperatura, sino que podemos jugar pues ya sea con galletas, con chocolate, con gominolas, con nubes, con lo que se nos ocurra. I clar, tot això és un munt de feina i un munt de creativitat que hem vist en alguna entrevista que deies potser que la manera de repartir-vos-ho és potser que en Jordi feia més les bogeries i aquesta inventiva i tu aterraves una miqueta més aquestes idees i les portaves a la realitat. És ben bé així o com us feu la rotació? Sí. A ver, también Jordi cada vez tiene más proyectos, más cosas y el tiempo que tiene es más limitado, ¿no? Para decir, hagamos esto como tal. Sí que muchas veces lo vamos hablando y a él de repente un día me mandó un mensaje, ya sé qué tenemos que hacer. El helado de no sé qué, con el tal, con el caramelo. Me encanta la idea, pero ese tipo de caramelo que dijiste se humedece, no lo podemos mandar a las tiendas, hay que cambiarlo por tal. Entonces es verdad que sí que partimos de una idea inicial y es esto, al final una cosa es el restaurante, ¿no? Y porque a mí también era lo que me pasaba cuando comenzamos con Rocambolesque. Yo era como que esa filosofía del restaurante que es prácticamente inmediato, la quería llevar a la tienda y realmente es imposible porque estás jugando con temperaturas diferentes, con almacenajes diferentes, con el personal que sirve, con reponerlo al momento. Entonces sí que ahí mi papel es, vale, de esta gran idea, pues cómo la vamos a llevar a cabo y que sea viable en todas las tiendas. I d'aquestes idees que dius que té, que suposo que al final hi ha idees de tot i n'hi ha algunes que són més boges que d'altres. Hi ha hagut algun cop que li has dit, mira Jordi, això és tan boja aquesta idea que és impossible que puguem fer això. A ver, habían algunas cosas, y justo lo dije con caramelo, él quería llevar ofilos de caramelo y cosas así muy delicadas que era como, yo mi amorcito, esto en una bandeja se va a romper al momento en la tienda, con qué pinzas lo van a poner. Era, de hecho, con el caramelo lo que más controversia teníamos, porque él quería poner cosas y yo le decía que no lo podíamos poner. Pero ahora no, ya lo pensaré, seguro que es que han habido varias, seguro. Hi ha alguna idea d'aquestes que t'hagi dit o tu hagis pensat que dius, hòstia, això podria no funcionar i al final hagi sigut tot un èxit de Rocambolesque? Bueno, la primera locura como tal fue el panet, sí. Que es uno de los bestsellers de la heladería y esta nace porque nosotros cuando abrimos, la verdad es que, bueno, ustedes ya se lo imaginarán, hace casi 14 años la heladería no es lo que es ahora en invierno. Normalmente todas las tiendas de helados cierran en invierno, se convierten en tiendas de turrones y tal. Ahora es verdad que la gente ya
acepta el comer helado en todas las temporadas, ¿no? Incluso en invierno. Pero sí que el primer invierno estábamos muy preocupados y decíamos, es que vamos a cerrar, no viene nadie, vamos a cerrar, pues ¿qué hacemos? Y de aquí surge la idea de comerte un helado con las manos calientes. Y comenzamos, con Andreu Carulla, que de hecho la persona que se ha encargado del interiorismo de la nueva tienda, comenzamos a desarrollar esta máquina, pero en plan súper casero, con máquinas de sándwiches que habían, luego le hacía una placa y comenzamos a trabajar sobre ella y al final el Panet, que hoy en día tiene una máquina preciosa, muy bien hecha, pues comenzó de esta locura, ¿no? De decir cómo te puedes comer un helado con las manos calientes para que la gente en invierno se atreva a seguir consumiendo helado. I com es gestiona tot aquest creixement? Des de fa 14 anys que va obrir fins ara ara és una bogeria ja. Pues bueno, con equipo, al final con equipo, ir, ¿no? Encontrando las piezas claves que deben de ir para cada sitio, para cada puesto. Obviamente seguimos creciendo, seguimos aprendiendo, seguimos buscando gente interesante que nos aporte valor, ¿no? Porque al final yo creo que lo más importante es que hayan personas que aporten valor a lo que es Rocambolesca ahora y a lo que queremos que sea. I con equipo i que creen el projecte. I ara que parles d'equip, o sigui, quin consell donaries tu a les persones que estan com tu fa anys intentant aprendre aquest ofici de pastisser? Lo primero, dedicarle tiempo, porque yo ahora veo mucho como el tema de no voy a sacrificar mi vida social, mi vida familiar, y que hay una parte que es verdad, completamente, ¿no? Yo creo que para la hostelería ha venido bien este cambio, ¿no? De conciliación, de estandarizar un poco más las jornadas. Pero yo recuerdo cuando hice prácticas que de verdad a mí me encantaba estar en el restaurante y yo no lo veía como es que estoy dejando de hacer algo por estar aquí. Y creo que el dedicar tiempo a lo que te gusta ya no lo ves realmente como un trabajo como tal, que está claro, ¿no? Que hay que tener tiempo para todo y yo soy la primera también en defenderlo ahora que tengo una hija. Pero sí que creo que hay que dedicarle tiempo y cariño si realmente te quieres dedicar a eso para llegar a algún lugar, porque si estás en plan de ahora ya en 2 minutos tengo que salir, me tengo que ir, cuesta mucho. I creus que tot això que heu creat ha fet que Girona sigui la capital gastronòmica d'aquest país? A ver, no me voy a atrever a eso, me comprometes mucho, pero no, lo que intentamos hacer son proyectos que tengan alma, que aporten un valor a la ciudad y que, bueno, hagan que más gente pues quiera venir a conocerlos y que esto enriquezca la ciudad totalmente. I creus que això obre com a espai perquè hi hagi més projectes com aquest? O sigui, ja no dic de vostres, sinó d'altra gent que poder els hi veniu idees i dir, ostres, doncs nosaltres a Girona també volem obrir alguna cosa que sigui algo diferent, que es desmarqui de la resta. Totalmente, yo esto sí que lo creo. Al final yo creo que cuando vas teniendo, en este caso, ¿no? Restaurantes, lugares relacionados con la gastronomía de valor, eso hace que otros también quieran apostar por el lugar. Es como a mí, por ejemplo, si abren más heladerías, es que yo no lo veo como una competencia, sino que pienso, o sea, más gente apuesta por esto, hay más gente que lo quiere. Incluso el público también se vuelve más exigente y para mí eso es algo súper bueno. Porque antes los helados, o sea, aquí hay una cosa que yo siempre digo, seguimos un poco en las mismas, pero creo que en algunos años cambiará. Y esto cuando vas al supermercado, las fresas no cuestan igual que el pistacho, ¿no? No. Entonces, ¿por qué los helados tienen que costar igual? Yeah. Y es porque venimos de muchos años atrás, y no digo que todo el mundo lo hiciera así ni mucho menos, pero que sí que se comercializó un tipo de helado en el que tenían muchas cosas que hacía que, bueno, que al final, ¿no? La media resultara más o menos el de pistacho igual que el de fresa. Y creo que por eso digo que entre más oferta haya y que sea una oferta que realmente aporte valor, el público también se hace pues más exigente en decir, pues quiero algo de una materia prima buena, calidad, elaboración, y eso para nosotros también es bueno. O sea, al final el tener gente que te vaya exigiendo más, pues a ti mismo te hace ir exigiéndote más y creciendo más. I ara que parlem d'això, del fet de créixer, ja parlant en un futur, hi ha algun somni que tingueu nou per fer? Bueno, lo primero es esta tienda nueva, que realmente cuando la vean ha quedado preciosa. Este cambio realmente ha sido
un poco como lo vengo diciendo todo, ¿no? Muy orgánico, muy natural. Lo queríamos hacer desde hace tiempo, pero no encontrábamos el momento. Y sobre octubre más o menos hablamos con Andreu y bueno, le dijimos un poco cuáles eran nuestras intenciones con este Rocambolesque 2.0. Y nosotros venimos, y justo, ¿no? Hablando de ofertas que aporten valor y todo esto, realmente nos ha gustado ver lo que ha hecho Rocambolesque en la heladería y ver que haya gente que se inspire, ¿no? Para hacer sus negocios en base a lo que fue Rocambolesque en su momento. Y ahora sentimos, bueno, en ese momento, ¿no? Dijimos, nos toca cambiar, nos toca evolucionar. Y Rocambolesque va a seguir siendo, ¿no? Divertida, desenfadada de ese lugar. Al final, el comer un helado es un momento de placer, para divertirte, para compartir. Y queremos que siga siendo esto. Pero desde un lugar ya un poquito más, voy a decir adulto, porque la tienda es verdad que es un poco más adulta. Sí que seguimos jugando, porque para nosotros el helado es juego y ya lo verán en la tienda, con estos matices sutiles, pero desde un lugar más innovador, más sofisticado y que acompaña más a los helados que estamos haciendo. Porque creíamos que al final la estética ya se nos había quedado como muy aniñada y queríamos darle este nuevo cambio, igual que como nosotros cambiamos, pues también el concepto ha cambiado y ha madurado. I, bueno, los invitamos a que vayan a ver. Trobarem algun producte diferent, alguna novetat? Después de la apertura, sí. Sí, tenemos 2 productos nuevos que van a salir este año, un poco más adelante. Pero sí, tendremos varias novedades que estamos trabajando ahí en ellas. El rosa serà important? Perquè... Mucho. Sí? Alguna cosa que ens puguis avançar? Potser el color de les parets? Rosa. Rosa. No, y también con lo que jugamos esta vez es con materiales muy nobles. Y lo que queremos es que los materiales que utilizamos sea lo que se ve. De hecho, trabajamos mucho con la piedra de Girona. Estamos trabajando con un marmolista que está en Bañolas, que tiene una máquina increíble, que de hecho hay solo 4 en Europa para poder hacer lo que hace. Y estamos trabajando la piedra de Girona desde un lugar súper bonito que nos va a acompañar a toda la tienda y que es esto, ¿no? Estamos en Girona, venimos de Girona para compartirlo al mundo y lo integramos también en el diseño. Doncs ara esperem que aquesta nova obertura vagi tan bé com les altres i moltes gràcies per venir amb nosaltres al Cinquè Riu i pel resta no marxeu perquè, Judit, encara tenim alguna sorpresa, no? Doncs sí, Martí, us portem una altra entrevista que vam gravar fa uns dies i que us he de dir que ha estat una de les més especials que he pogut fer, perquè vam conèixer a la Pilarín Vallès, una de les icones de Catalunya i de les nostres infàncies. Vosaltres llegíeu 100%. A Pilarín? Tenia la casa plena de llibres Sí? d'il·lustracions. I jo també. Doncs la Pilarín, us expliquem, va venir a Girona a presentar el seu llibre Tam Tam al Foment. Un llibre que han preparat juntament amb la Cristina Massanés i l'IDIPGI, l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona, que és un llibre pensat per explicar als més petitons a la casa com funciona el nostre òrgan vital, que és el cor. Vosaltres ja ho sabeu, no? Sí. Sí, però ens anirà bé recordar-ho. Recordar-ho amb el llibre de Tam Tam. Doncs dit això, anem a veure l'entrevista, no? Som-hi. Endavant. Doncs, Pilarín, què tal? Com estàs? Bé, encantada d'estar a Girona, sempre passar una mica pels carrers de Girona, ja m'he trobat 3 o 4 amics. Sí? És bonic. Ja m'ho imagino. Una mica jo et situo perquè nosaltres som un podcast de Girona Secreta, que és un mitjà digital, que parla de Girona, de plans, de què fer baix a la ciutat. Llavors, relacionat amb Girona, ens agradaria preguntar-te quin és el teu primer record de Girona? El primer record de Girona vaig venir a l'escola. Ah. Quan devia fer quart de batxillerat o una cosa així. I vaig veure les escales de la catedral i vaig dir, jo em voldria casar aquí, amb una cua que arribés de dalt a baix. Ostres! Però no ho vaig fer. No va ser. Això no ho els vaig fer. somnis. Vaig ser la primera de Vic, em sembla, que em vaig casar curta. Ostres! Després, ben diferent, Però aquelles escales em van impactar moltíssim. Sí? Això sí que és mentida de Girona, perquè Girona ha canviat molt des que suposo vas venir per primer cop. Hi ha alguna cosa que destaquis? Girona era una ciutat bonica, perquè té monuments molt bonics, però de les primeres vegades la recordo que no era molt neta. I en canvi, amb el temps, entre que van arreglar les façanes del riu,
que era un punt, que eren com raderes. Eren com uns raderes una mica sòrdids. I ara és esplèndid, és preciós. Clar, jo no ho he viscut, això. No, esclar, perquè Jo ja ho parlo he de viscut molts net. anys enrere. Clar. Sí, Girona és una ciutat que era molt bonica de tota la vida, però que amb els anys ha millorat una barbaritat. Ho notes, això? Sí, allò que deien en el president Puigdemont, i Girona què? Doncs Girona molt bé. A més, tu, Pilarín, ara parlàvem de com ha canviat la ciutat i tot plegat, però l'has dibuixat molt. Has dibuixat les fires, has dibuixat els manaies. Què és el que més t'ha agradat de dibuixar, de Girona? Bueno, cada cosa tenia una mica el seu encant, Perquè el tema paisatge urbà, és molt important. És molt important. Però m'agrada perquè és molt farcit d'anècdotes. Per exemple, el pont Eiffel l'he pintat També, no l'he anomenat, però... Algunes vegades. Esclar, jo no sé si va venir a Eiffel o no, però m'encanta pensar quina relació tenia ell amb aquest pont, Aquest pont, que no és molt llarg, però que en el seu moment devia ser una innovació de primera. Clar, no, totalment. En comparació amb el pont de pedra, per exemple, devia ser això, una innovació, com tu dius. Esclar, una modernitat fora de mida. Això segur. Doncs ara ja, una mica, Pilarín, anem a parlar del llibre, perquè avui has vingut a presentar un llibre que es diu Tam Tam, i va sobre el cor, tinc apuntat aquí, i ho fa d'una manera molt delicada, parles del cor d'una manera molt delicada. Què és el que més et va agradar, què és el que més et va cridar l'atenció quan et van proposar aquest llibre? Ja hem fet... Aquest és el segon llibre que fem. Sí, a mi m'agrada molt perquè jo vinc d'una família de metges, però soc de lletres 100%, però és una manera que tinc d'entrar en aquest ambient meu familiar. Aquí he posat una frase al meu germà, que va ser president mundial dels cardiòlegs. I quan li van dir podries posar una frase, els hi va encantar, perquè havia estat professor del doctor Brugada, que és un gran cardiòleg d'aquí, i em fa il·lusió pensar que contribueix ajudant els nens que puguin tenir algun problema de cor o així, però tots hem de saber coses de les malalties, perquè les malalties arriben a tot arreu, I a totes les edats, també. A totes les edats. I el tracte que tens amb la gent que ho té, penso que aquests llibres, que són molt ben fets, en els seus textos, han buscat escriptors molt valuosos com a literatura, però també que sabien molt de què parlaven. Ha estat bonic. A veure, i quins eren els altres? El primer era sobre els refredats. Molt bé. Sí, el primer era sobre els refredats. El segon era sobre l'Alzheimer. I aquest és el tercer sobre el cor. I en tenim planificat algun altre. Sí, és com una petita col·lecció de divulgació. I, esclar, jo tota la vida he treballat per nens petits. I ho valoro perquè les coses que t'impacten de nen et duren tota la vida. I tant. Jo penso que els nens que se'l llegiran els hi durarà. Creus que és important, per tant, dibuixar sobre la ciència, que és una manera d'apropar-nos als nens? Sí. Esclar, és un dibuix, el meu que no és científic, clar, però fa aquesta aproximació per nanos i els autors igual, són autors per gent gran, però en un moment donat es dirigeixen als nens per parlar d'això. Està bé. No, i tant. Sí. I a més comentaves que tens una relació propera amb cardiòlegs, amb el teu germà i amb el cor. I jo, quan t'he vist entrar a Pilarín, t'he vist així amb tot de vermell. No sé si té relació amb el cor, si t'has posat així expressament, amb el color del cor. La veritat és que no hi havia pensat, però no està mal pensat. No, ho he enganxat bé, no? Per aquí? Molt bé. Doncs
Tenia aquí una altra pregunta, i és que la presentació de Tam Tam, del llibre que avui vés a presentar, coincideix amb la Setmana de la Dona i de la Nena amb la Ciència. I sabem que en el teu cas vas estudiar en una època en què les dones no era gaire habitual fer-ho. Per exemple, els meus avis no van poder estudiar. Què vas haver de superar en aquella època? Vaig tenir molta sort, perquè jo sóc besneta d'en Joaquim Vayreda, el pintor, que va néixer al carrer Cavallers d'aquí. Per cert, que quan hi passo sempre hi penso, naturalment. O sigui que la meva família, l'ambient artístic, el trobaven normal, i quan vaig dir, home, podria estudiar Belles Arts, no van fer cap crit d'espant ni res, ho van trobar bastant normal. I vaig tenir aquesta sort. Però, per exemple, clar, a vegades em trobava amb gent que em deien, com és que els teus pares t'han deixat d'estudiar a Belles Arts, que és un niu de perdició. I, clar, jo m'ho mirava i no ho veia tan niu de perdició. Ja m'ho imagino, ja m'ho imagino. Però els artistes sempre hem tingut una mica de mala fama, de bohemis, de cantamanyanes, del que vulguis, digue-n'hi com vulguis. Sí. Doncs ara hem parlat una mica de la relació també que tens amb els nens, els teus dibuixos tan especials que han acompanyat a moltes generacions. Jo et volia portar un dels llibres de la Laia i en Pau, però t'he portat aquest Cavall Fort, el tinc aquí, que el tenia a casa la meva àvia i jo me'l llegia de petita. I m'ha fet molt... Has vist? En tinc un munt, a casa, però jo et volia preguntar una mica què sents quan veus que gent de la meva edat, però gent més gran encara i més petita, han llegit els teus llibres. Em fa molta il·lusió quan la gent se'n recorda, perquè, esclar, la gent, tant en els llibres de text com en les revistes o el que sigui, s'ho miren i a vegades no s'hi fixen de qui ho ha pintat. Quan se'n recorden em fa molta il·lusió, perquè no deixa de ser un principi d'educació estètica per un nen. Un nen es mira els dibuixos dels contes i a aquest li agrada una mica més que un altre. Per què li agrada una mica més que un altre? A vegades no sap ni la raó, senzillament perquè li agrada. I això penso que veure a diferents dibuixants és una part de l'educació estètica d'aquest nen. I tant, i a més amb aquestes revistes, tu te'n recordes de quan dibuixaves a Cavall Fort? Sí, i dibuixo encara. Encara hi dibuixes, però... Dibuixo poquet, però... I dibuixo, sí. Home, jo dic que a Cavall Fort hi vaig aprendre molt, perquè l'Albert Janer, que era el director, va treure una dita que estava molt bé. Era amor i respecte pels nens que l'han de llegir. I jo tenia molta facilitat. I feia els dibuixos pas en un moment, saps? I ell sempre em deia, no els facis en un moment, dona'ls el seu temps, fes-los amb molta serietat. I això em penso que m'ha quedat. Pilarín, ja és moment d'anar acabant perquè t'haig de deixar la presentació de Tam Tam, però et volia fer una última pregunta, i és que com que som a Girona i nosaltres som Girona Secreta, et volíem preguntar alguna cosa per acabar relacionada amb la nostra ciutat. Com representaria Girona si l'haguessis de dibuixar amb un únic dibuix? Home, té una skyline, Girona, té una skyline que, esclar, és molt tentador, amb un sol dibuix, i s'ha fet servir molt, evidentment, però és que, esclar, hi ha coses que no es poden evitar. Té aquest skyline de la catedral i Sant Fèlix, és preciós, que és tan preciós. El riu també és molt preciós. Per dintre, els dintres de la ciutat, aquests dintres estretets, pretadets, però encantadors. Encantadors, totalment. Però jo em quedaria amb Skyline. Doncs ens ho apuntem per si t'haguéssim de tornar a fer la pregunta. I tant. Doncs Pilarín, moltíssimes gràcies per haver deixar-nos xerrar una miqueta amb tu abans d'aquesta presentació, que vagi molt bé la presentació, que vagi molt bé el llibre i això, benvinguda a Girona sempre que vulguis. I tant, moltes gràcies. Tornaré.
Tornaré. Home, Judit, ara entenc per què deies lo de la millor entrevista, perquè, ostres, és un tros de pa aquesta dona, eh? Sí, va ser una entrevista molt especial i volem donar un cop més gràcies a l'equip de Lidipgi, no només per deixar-nos aquesta estoneta amb la Pilarín, sinó també per agrair tota la tasca que fan, que Déu-n'hi-do, nois, algun dia us n'en parlarem, perquè us sorprendreu amb tot el que arriben a fer. I ara sí que ja tenim el segon programa del 5è Riu per vosaltres, no? Oh, i tant, ens veiem ben aviat. Gràcies per veure'ns, els que esteu des de casa, gràcies als patrocinadors que ho fan possible i a tot l'equip que està sempre darrere les càmeres que fan un treball espectacular. I gràcies a vosaltres, ens veiem. Fins la pròxima. Adéu.